érem tota una colla de gent del barri de Sants, que estàvem en un centre excursionista. A través d'allà vam conèixer una persona, i aquesta persona tenia vincles amb el món dels exiliats, sobretot que estaven a Anglaterra, que eren els del Batista i Roca i tota aquella gent. I a partir d'allà es va fer un acord en el qual ens donaven classes teòriques de política, d'història, i ens van estar finançant doncs una preparació o un entrenament militar que consistia en diferents coses. Inclús ens pagaven en un club de karate que està allà a la plaça Espanya. Estava a la plaça Espanya, que era de la policia armada, i anàvem allà a fer classes de defensa personal. Vam fer pràctiques de tir, vam fer pràctiques de muntanya, de resistència. Allà ens vam estar preparant pràcticament durant 2 anys. Penso que ve de llavors, perquè no tan sols ja ho portes una mica a la sang. Aviam, els meus pares, el meu pare havia sigut republicà, tot i que no era català, però era un ferm defensor de Catalunya, la mare ho era també. Però amb aquests temps que vam estar de formació, una cosa que també feia i també va influir eren unes xerrades que ens feia concretament el Manel Cruells, pot ser? Manel Cruells, sembla que sí, que es deia així. I ens feia història de Catalunya i el que havia passat quan la Guerra Civil i la repressió contra els republicans, contra el catalanisme, i allà comencem a agafar consciència, lògicament. I el món de l'excursionisme també contribuïa molt, perquè ja el fet d'estar en un centre excursionista, que era el Club Esquí Puigmal, ja respirava un ambient catalanero, no? Sí, pensa que en aquella època era el 68, era en plena crudesa del franquisme, de la dictadura. El que més i el que menys havíem sigut represaliats. Jo no deixava de ser un criu, era jove, però tot i així els falangistes em van fotre una pallissa de por dins del metro, als passadissos del metro, pel fet que portava una senyera amb les 4 barres a la motxilla, i vam tindre altercats amb ells en diferents maneres que ens va portar a prendre consciència que ens teníem que defensar d'alguna manera. I així va començar la història de la lluita armada nostra. Va ser a partir de la repressió física que vam patir nosaltres directament pel fet de portar una senyera catalana a la motxilla. Vull dir, no havia més motiu. Érem uns 70 presos polítics a la presó de Segòvia. A la fuga ens en vam escapar 29. D'aquests 29, 5 érem catalans. Els 5 catalans que estàvem a Segòvia, els 5 ens vam apuntar a la fuga. La qual cosa no va ser el mateix ni amb els bascos ni amb els madrilenys que havien, sinó que els catalans, els 5 catalans, els 5 ens vam apuntar a la fuga. Això d'alguna manera justifica la valentia del poble nostre, vull dir que no ens tirem enrere, no? Finalment no va fracassar des del moment que 4 dels fugats vam aconseguir passar a l'estat francès. Vull dir que no va ser un fracàs total. Sí, ho va ser un part perquè els altres van ser detinguts, no? La detenció de l'altra gent, a mi sempre s'havia dit que allò s'havia mig fracassat perquè la persona que ens tenia que passar al costat francès, que ells li diuen un mugalari, aquesta persona es havia equivocat de lloc. O sigui, quan vam arribar nosaltres amb el camió i vam baixar tots ja preparats per tirar muntanya amunt, ens vam trobar que
en un lloc que havíem concretat que es deia la granja. En aquell lloc de la granja no hi havia ningú. I l'explicació que se'ns va donar des de l'organització basca era que el mugalari es havia equivocat i en vez d'estar en una granja estava en una altra granja. Jo amb el temps després he sabut que això no és ben bé així. El que realment va passar és que aquells dies anteriors a la fuga, això va ser el dia 5 d'abril, els dies anteriors al 5 d'abril a Iparralde va passar un aconteixement que va trastocar tots els plans de la gent que participava a la fuga, no dels fugats, sinó de la gent que ens tenia que ajudar. I va ser el següent. Havien hagut diversos atemptats de l'extrema dreta contra els refugiats i llavors l'organització basca va decidir crear com unes patrulles de militants seus per poder identificar policies infiltrats que estiguessin per allà i poder-los neutralitzar. Efectivament, una d'aquestes patrulles va localitzar dos policies espanyols que anaven de paisà, els van identificar com a policies i cap d'uns dies van aparèixer els dos policies morts a trets amb una cuneta al costat d'una carretera. Llavors què va passar? Llavors què va representar allò? Doncs va representar que sobretot el govern, la gendarmeria francesa, va muntar un dispositiu repressiu contra tot el món dels refugiats. Va haver una desbandada tremenda de refugiats, van haver detinguts, tot això pressionat per la gendarmeria, suposo que per la policia espanyola, però bueno, va ser així. I amb tot aquest desconcert que es va crear a Iparralde, doncs ningú es van recordar que al Segòvia ens estàvem escapant 29 persones i que ens tenien que recollir en un punt de la muntanya per passar-nos a l'altre costat. Vull dir, es van oblidar completament, ens van deixar tirats. Al deixar-nos tirats, doncs va passar el que va passar. Vull dir, un mort, 3 o 4 ferits, 2 de més detinguts i 4 que van poder aconseguir passar a l'altre costat després de 21 dies d'escapada. Jo vaig viure una època després de tornar de l'exili de França, o sigui, l'any 72 a mi em van detindre, ens vam escapar de la presó de Segòvia l'any 76 i fins al 78 vaig estar exiliat a França, tot i que entrava clandestinament a l'Estat. Els anys aquells del 78 fins als 80 llargs, a Catalunya, sobretot a Barcelona, es vivia un ambient prerevolucionari. Vull dir, les lluites al carrer eren diàries, els enfrontaments amb la Policia Nacional eren diàries i fins que va haver unes jugades mestres, jo diria, després de la mort de Franco, que va ser que tota la gent més tèbia políticament parlant doncs es van apuntar a una cosa que es deia la transició democràtica. Nosaltres érem defensors, a més defensors acèrrims, perquè ho havíem publicat i havíem fet campanyes d'una cosa que li dèiem la ruptura política, que la ruptura política no era una altra cosa que exigir responsabilitats als causants de la dictadura. I la transició democràtica era pactar amb la pròpia dictadura per anar tirant, que aquí és quan, sobretot Convergència, es va implicar d'una manera tremenda i tot aquell moviment es va perdre. Però van haver uns anys que jo crec que estàvem quasi bé convençuts que arribaríem a fer la revolució a Catalunya. Fins al punt, em sembla que ho explico en algun lloc, que es havien comprat armament, perquè un dels anàlisis que fèiem era que no podíem llançar la gent contra les forces de l'ordre públic amb una mà davant, amb una mà darrere. I vam crear un grup específic, que al davant d'aquest grup específic estava el Josep Digón Balaguer, un combatent tremendament important, ja és mort,
que es dedicaven a fer expropiacions econòmiques amb la finalitat de comprar armes. I de fet es va comprar molta cosa d'armament a Andorra, perquè a Andorra en aquella època a les armeries no demanaven cap mena de documentació i es podia comprar lliurement sense identificar-te, no? Tot això es va perdre, va arribar un moment que tot això es va perdre. Entre la repressió que va continuar i el pas aquest cap a la transició democràtica, on es van implicar la majoria de partits, nosaltres vam quedar relegats en un segon pla i bueno, vam tindre que d'alguna manera deixar-ho córrer. Però vam estar a prop, vam estar a prop. Per això jo sempre que tinc l'oportunitat ho explico, perquè, hòstia, ningú reivindica aquells anys. Aquells anys eren uns anys prerevolucionaris i independentistes a la vegada. Pensa que, per exemple, un dels partits importants que es movia en aquella època era el PCI, que el PCI, com un partit comunista que era, va arribar a acceptar les nostres condicions independentistes i van fer inclús un canvi de la seva bandera afegint-li l'estelada. O sigui que encara que es diguessin comunistes, Partit Comunista Internacional, estaven a favor de la independència. Tot això es va aconseguir aquells anys. Tirem una mica enrere. Catalunya sempre havia anat bastant del bracet de la gent d'ETA, que després al final també faré un comentari en aquest sentit. Quan va haver de l'Hipercor de Barcelona, allò es va ser un abans i un després. Fins a l'Hipercor es veia amb simpatia la lluita dels bascos, a partir d'Hipercor ja no. Però després d'Hipercor va vindre l'atemptat de Vic, que precisament el cap del comando, el Joan Carles Monteagudo, era molt amic meu i estava amb nosaltres en l'època que parlava abans. Va haver la mort del Lluc. I jo entremig, ja estant a Esquerra Republicana militant i sent secretari general al Colom, doncs li vaig comentar un dia que jo per les meves relacions personals i haver conviscut amb ells aquells anys que vaig estar a Segòvia i a l'exili, doncs tenia probablement accés a arribar a la direcció d'ETA per intentar convèncer-los o obligar-los d'alguna forma que a Catalunya no tenien que vindre a fer res, no? El Colom va passar completament de mi, em va escoltar però em va passar completament de mi, fins al punt que un dia em va citar per no sé què i jo dic, bueno, serà per parlar d'això. I quan vaig anar resulta que no sé quina parida d'ell, dels Jocs Olímpics a Barcelona, que no sé què, que es tenia que fer una cosa contundent, en plan propagandístic. La qüestió que jo vaig quedar completament desenganyat de l'Àngel Colom. Torno a reprendre la idea en el moment que hi ha la mort del Lluc. Quan maten el Lluc, doncs torno a plantejar-me que s'ha de fer alguna cosa. Nosaltres en aquella època estàvem amb l'aparell de seguretat d'Esquerra Republicana i acompanyàvem el Carod Rovira en una manifestació que es va fer allà al Passeig de Gràcia, molt gran, en protesta per la mort del Lluc, i vaig aprofitar un moment donat que em vaig quedar soles amb el Carod per fer-li la mateixa proposta que li havia fet en el Colom, que jo tenia possibilitats d'arribar a dalt de tot de l'organització basca. I el Carod va ser més receptiu, em va dir, vale, doncs parlem-ne. Vam quedar un dia, vam parlar, li vaig explicar ja no solament les coneixences que jo tenia dels bascos, sinó que a més, un dels que es va fugar amb nosaltres quatre, els quatre que vam aconseguir passar a França, un d'ells era el Chaflis, el Muñoa, Jesús Muñoa, que en aquells moments sortia a la premsa perquè estava amb les persones que estaven negociant a Ginebra amb l'estat espanyol. Llavors jo li vaig explicar, collons, i fixa't, és molt amic meu, vull dir, més que això, què volem? I a partir d'aquí vam començar
anar tocant gent, va ser complicat, va ser difícil, no va ser fàcil, ens van descobrir a mig procés, això ara que es parla de l'espionatge, llavors també existia l'espionatge, va haver un gran escàndol, i a partir d'aquest gran escàndol nosaltres vam exagerar totes les mesures de seguretat, però vam seguir amb el projecte fins que ho vam aconseguir-ho. Vam aconseguir arribar, després de moltes reunions a dintre i a fora de l'Estat, doncs que se'ns escoltés. Els arguments quins eren? Hòstia, és que és molt fàcil d'entendre. Vull dir, els catalans, si vinguéssim a Euskadi a fotre bombes, què diríeu vosaltres? Vull dir, és que no pot ser. És que no teniu dret a vindre a fer el que esteu fent. Efectivament, jo crec que ells en allà van prendre una decisió molt determinant pel seu futur. Perquè en el moment que ells accepten i deixen d'atemptar a Catalunya, doncs perden molt marge de maniobra, perquè ells operaven principalment des de Catalunya. Tots els passos de muntanya es feien des d'aquí. Aquí tenien una pedrera, que jo els he conegut a quasi tots, una pedrera de gent que els recolzava i que els portava amunt i avall. Clar, al moment que ells perden Catalunya, què els hi quedava? Euskadi, que estava militaritzat, que era impossible moure's, en un altre lloc de l'Estat no passen desapercebuts, perquè són persones que no passen desapercebuts, i amb la manera de parlar i els tiarros que són, per tant no ho tenien fàcil. Madrid, sí, podien fer alguna cosa puntual, però a Madrid s'havien inventat la història de l'operació Gàbia, que d'allà no sortia ningú quan passava un atemptat, vull dir, ho tenien molt difícil. I jo estic convençut, i a més ho he parlat amb els companys, que també ho creuen així, de que el pas de l'alto al foc a Catalunya és el preàmbul del que després va passar, que es van tindre que seure a negociar amb l'estat espanyol i decretar a l'estat, o sigui, a l'alto al foc, doncs, general per tot el país. I jo ho crec així, ho veig així. Ells no ho reconeixeran mai, però les proves estan aquí. Vaig fer arribar una nota a l'Assemblea Nacional perquè sí que jo noto que hi ha una desmobilització, hi ha un ambient pessimista sobre el que està passant avui en dia, i els hi vinc a dir una mica que, hòstia, que la gent hi som, i que hi serem, i que quan arribi el moment doncs ho tornarem a demostrar, no? Però que finalment acabava dient que som un poble valent i tossut, i la història nos ho ha demostrat 1000 vegades. No me'n penedeixo de res, al contrari, pogués tirar 40 anys enrere, doncs estaria en primera línia també.